xifra, poquetes, però alguna. L'esquerra davant la situació actual. Sota aquest tema tan obert, el viceprimer secretari del PSC, Miquel Iceta, va explicar des de l'òptica socialista els temes de més actualitat del país. Després d'explicar els pilars del projecte del partit, catalanisme, federalisme i justícia social, Iceta va definir les prioritats del socialisme català davant la conjuntura actual. Lluitar contra la crisi, crear llocs de treball, iniciar un canvi de model econòmic i assegurar la unitat civil dels catalans. Sobre aquest últim punt, el portaveu parlamentari del PSC va explicar quins efectes pot tenir una possible sentència adversa del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Les coses que ens agraden a tothom, deu ser la més difícil, doncs que hi hagués una resposta unitària. El que passa és que, efectivament, com no tothom tenim la mateixa idea del que és i ha de ser Catalunya, del que és i el que ha de ser Espanya, doncs difícilment serà del tot unitària. I després un discriminant, que jo crec que és el més important, i és si aquesta resposta o aquest futur es produeix dins d'Espanya o algú planteja, com es planteja, contra o fora, algú posa contra, però en fi, que la perspectiva, diríem, d'evolució federal d'Espanya està condemnada al fracàs i que seria més senzill posar-nos tots d'acord amb l'independentisme. Miquel Iceta va repassar l'obra de govern dels últims 6 anys, va fer una valoració de la crisi i va explicar algunes de les diferències entre el cas de Grècia i el d'Espanya.